Només 12 quilòmetres separen Batea de Gandesa, però a nivell polític la distància és quasi infinita. Ara l'alcalde de Batea, Joaquim Paladella, acusa l'alcalde de Gandesa, Carles Luz, de buscar benefici polític a costa de discriminar el seu poble. Diu que Luz utilitza de forma grollera i partidista el seu càrrec com a president del Consell Comarcal de la Terra Alta en la disputa d'uns terrenys limítrofs a través dels informes tècnics de la Diputació de Tarragona. Aquesta era una de les queixes de Paradella quan va amagar d'unir Batea a l'Aragó. El que s'intenta és que anéssim a fitar ja, que anéssim a ficar ja els límits, d'acord al que digui la decisió general, sense que nosaltres haguéssim pogut ni si tan sols alegar, sense que nosaltres haguéssim pogut ni tan sols dir absolutament res, ni poguéssim defensar-nos. El que ens vol fer, senzillament, políticament, és prendre un tros de terme i prendre'ns 40.000 euros l'any. La zona en qüestió està ocupada per una estació d'energia eòlica, però on abans discorria la divisió dels dos termes. Segons Carles Luz, quan es van adonar d'aquesta disfunció, es van posar en contacte amb Batea per formar una comissió tècnica. No entenc per què este senyor ho ha pres això com si fos una guerra, quan no hi ha guerres, quan no hi ha conflicte, simplement hi ha una disfunció. Aquestes coses passen, és habitual que passo en diferents municipis, passa a nivell de Catalunya, perquè tots entenem que quan se fan moviments de terra, doncs les fites se belluguen o tal. El que sí que és cert és que si una cosa es belluga s'ha de justificar perquè s'ha bellugat i ha de vindre els tècnics, que per això s'ha creat la comissió, que diguin quina és la resolució definitiva. Simplement és una anomalia que es traslada als tècnics i són els tècnics que ho han de fer. No entraré a guerres polítiques, penso que les seves paraules estan fora de to, de context i són completament falses, i el que continuarem és defensant els interessos de l'Ajuntament de Gandesa. La comissió es reunirà al maig per decidir definitivament sobre el límit del terme a partir dels informes tècnics.